La Sala Jamboree, bressol del jazz a Barcelona, enfoca la nova temporada de forma multidisciplinar. Per primera vegada, inclourà espectacles literaris i teatrals. El nou director artístic assegura que no es tracta de renéixer, sinó de resistir. I llavors el que fa el Jamboree és programar aquests colors del jazz, els colors més oberts i més dispersos del jazz en tot tipus de variants. No? I llavors doncs, això des de la música més apropada al soul, al blues, al funky, al latin, tots aquests registres, fins a la música més experimental, d'avantguàrdia, més associada a l'intel·lectual, també. Vull dir, tot té cabuda dins aquest local, dins el Jamboree, perquè el jazz que ha viscut en aquests 50 anys ha sigut tot aquest i és el que vol exposar. Wally Bisi o Nina Freelon són alguns dels noms de la nova temporada, que donaran un gir a l'amalgama de la música jazz. El jazz va néixer com una barreja de tot tipus de músiques i al llarg de la seva evolució sempre ho ha estat, diguem-ne, no? Ha estat una impuresa permanent, que això és la gràcia que té el jazz, que és una música impura, contaminada i que promiscua, diguem. La cartellera d'aquesta temporada, que compta amb Llibert Fortuny i Andrea Motis, serà una nova pàgina en el panorama cultural català. La històrica Sala del Jazz, icònica caverna des de 1960, estrena aquesta etapa combinant l'elitisme dels ritmes de Nova Orleans amb l'auge de la música electrònica i comercial.